38/8, relativa a les mesures de millora d'eficiència i transparència que formula la diputada senyora Laura Camargo i Fernández, grup parlamentari Podem Illes Balears. Té la paraula senyora Camargo. Gràcies, president. Bon dia, presidenta, bon dia a tothom. Li demano avui per una qüestió absolutament fonamental d'interès general relacionada amb el medi ambient, relacionada amb la salut, relacionada amb el tema de l'aigua, després de les informacions que la setmana passada teníem al respecte del finançament, o més aviat de la manca del mateix, durant uns quants d'anys, de les obres per detenir els abocaments d'aigües residuals a la badia de Palma. La contundent carta de Pedro Campaner, que va ser revelada a un mitjà de comunicació, en aquell temps gerent de Maya, recriminava la conselleria encapçalada pel senyor Company que la situació dels abocaments era insostenible, la qualificava d'estructural i deia que el problema dels abocaments d'aigües residuals a Palma requeria d'una actuació inajornable pel dèficit d'inversió en sanejament a Palma i afegia urgència de finançament. Com que aquesta persona, que en sabia molt de la situació, deia que la situació era estructural, nosaltres volem també conèixer què s'ha fet per sortir d'aquesta situació i com enfoquen des del seu govern les possibilitats de canvi en aquest sentit. Nosaltres sabem, i no és una qüestió del nostre grup, que no se tracta de jugar a l'I Tomàs i de dir que en aquells 5 anys també havia governat el Partit Socialista o el Pacte a l'Ajuntament de Palma, sinó de saber com afrontarem un problema que, com deia abans, té repercussions nefastes a la salut pública i també al medi ambient. Per tant, pensam que per no repetir situacions com les que s'han produït durant tot aquest estiu i que deia ja el senyor Campaner que se repetirien de manera gradual, que se repetirien un pic i un altre, i també per tal de guanyar en eficiència i en transparència, que és un altre compte pendent que tenim aquí en aquest sentit, li feim la següent pregunta. Després de les darreres informacions respecte de les conseqüències de la manca d'inversions en el cànon de sanejament a diverses platges de Palma, quines són les mesures de millora d'eficiència i transparència que té pensat prendre el seu govern? Gràcies. Gràcies, senyora Camargo. Doncs té la paraula, senyora presidenta del govern, senyora Francina. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyora Camargo, per la seva pregunta. Seguim parlant d'un tema fonamental, que són les infraestructures hidràuliques en aquesta comunitat autònoma, com hem pogut parlar també durant el debat de política general i la interpel·lació que va fer l'altre dia el conseller Vicenç Vidal. Aquest govern no ha mirat cap a un altre costat davant un problema que tenien des de principi de legislatura. Efectivament, vàrem heretar una època on el manteniment era absolutament lamentable, la inversió nova era absolutament lamentable i el cànon de sanejament no s'aplicava per les polítiques d'infraestructures hidràuliques, i aquesta és la realitat de lo que heretàrem, a més amb una agència amb Abaqua absolutament endeutada, amb un endeutament financer de 237 milions d'euros que ja han baixat en els 94 per acabar en 57 en aquest l'any 2020. Aquesta és la realitat de lo que va passar, i des del principi de la legislatura vostè sap que aquest govern se va posar a fer feina intensament en tot el que fa referència en el cicle de l'aigua i tornar a posar el cànon de sanejament a disposició tant dels ajuntaments que tenen les competències en les seues depuradores com, evidentment, en les inversions pròpies del govern de les Illes Balears. En aquest moment hi ha 108 milions d'euros en inversions en obres hidràuliques de tot el cicle de l'aigua a la nostra comunitat autònoma, i han tornat a posar a disposició el cànon de sanejament en els ajuntaments. I amb això vull explicar-ho bé. Aquells que ara diuen que s'han de baixar imposts pujaren el cànon de sanejament i, a més, no el dedicaren a les inversions hidràuliques, com és ben evident del que succeeix en aquesta comunitat autònoma. Nosaltres, a més, en aquest moment, a la llei de pressupost, perquè a la passada legislatura hi va haver una modificació de la llei on digueren que només si hi havia disponibilitat pressupostària el cànon aniria a les inversions hidràuliques. A la llei de pressupost acabarem amb això, el cànon tornarà a ser finalista i, per tant, s'invertirà tot en infraestructures hidràuliques, i així ja ho feim des del govern de les Illes Balears des del principi de legislatura, i a més la Conselleria de Medi Ambient té un decret que està en exposició pública fins dia 28 de setembre precisament per el tema que el cànon de sanejament sempre se dediqui a les infraestructures hidràuliques. En quant a l'Ajuntament de Palma, com vostè sap, té garantit que per cànon de sanejament aniran 30 milions d'euros i ja estan en les licitacions de les obres necessàries que s'han de fer a Palma per part de Maya. Moltes gràcies. Gràcies, senyora presidenta. Doncs té la paraula, senyora Camargo.
Gràcies, presidenta. Si l'entès bé, llavors vostè ha anunciat que el cànon tornarà a ser finalista, que justament era una de les propostes que nosaltres li volíem fer. El fet de que la modificació de la llei 9/91, que regula el cànon que se va fer en la llei de pressupostos de l'any 2013, ara torni en aquests pressupostos a ser finalista. Nosaltres volem o volíem fer aquesta proposta, veiem que vostè ja l'ha tinguda en compte, pensam que és una manera molt bona, quines casualitats, que ningú pensi que vam parlar abans, perquè no és així. El que passa és que de sentit comú que un problema d'aquest tipus se solucioni de la millor manera possible. I, per tant, esperam que en aquests pressupostos torni a ser finalista el cànon de sanejament de l'aigua. Gràcies. Gràcies, senyor Camargo. Té la paraula, senyor president. Gràcies, senyor president. Això, senyora Camargo, vol dir que aquest pacte funciona molt bé i que ha anat molt en línia amb les necessitats que veiem de la ciutadania de la nostra comunitat autònoma. Efectivament, farem el canvi en el pressupost, tot i que he de remarcar que tot el que s'ha recaptat en cànon durant la legislatura s'ha invertit ja en infraestructura hidràulica i això és un canvi molt gros respecte a el que succeïa a la passada legislatura. I remarcar també el decret que ja està en exposició pública per part de la Conselleria de Medi Ambient. Moltíssimes gràcies. Gràcies, presidenta. Doncs passam a la 13a pregunta.